Coutolovers tots, m'omple orgull i satisfacció poder estar un any més en aquestes dates tan senyalades aquí amb vosaltres i portar-vos un missatge de pau i amor. Com ja sabeu, aquest ha sigut un any de canvis, tant personals com professionals i també als canals. Només dir-vos que sense el vostre recolzament tot hauria sigut molt més difícil, que us agraeixo de tot cor a tots els que m'heu ajudat a seguir creixent. Agraeixo sobretot a la Cristina i al Miqui, a la família i als amics que sempre m'han recolzat. I als que no, també, faltaria més. Mirant en perspectiva, aquest 2023 que aviat acabarà, podríem dir que és dels millors anys que he tingut. Em fa molt feliç poder afirmar que he conegut gent increïble, que s'han afegit d'altres que ja formaven part de la meva vida, que no es canviaven ni per les gemes de l'infinit o les boles de drac. Bueno, per les boles de drac potser sí, tampoc exagerem. En resum, us desitjo un molt bon Nadal i un feliç 2024, que espero poder seguir compartint molts moments al vostre costat i també que els vostres desitjos es facin realitat. Salut i que la força ens acompanyi. Ni a Belém ni a Baqueira me'n vull anar. M'acabo de llevar i vull esmorzar, que això se'l fa seure els matxinats. Aquí no se salven ni els reis, ni galets ni gall d'Índia vull menjar.